Hola, he posat de fons això, el mercat de la independència a Terrassa, perquè Déu-n'hi-do el mercat que tenim de la independència en aquests moments. Bé, ara veureu 4 vídeos del 2017. 2017, poc abans de fer el referèndum. Poso aquests vídeos perquè crec que es veu molt clar el que ens deien i que no té res a veure del que ens diuen ara. El vídeo és d'una intervenció del Joan Tardà, però el que diu és extensible a tots, absolutament tots els partits independentistes. I aprofito aquest vídeo no com una crítica a Esquerra, sinó perquè tots els partits independentistes recapacitin i vegin que no anem bé cap a la independència. Poso els vídeos i els comentaré en directe. I diré el que primer em surti. I si he de matitzar i aturar el vídeo, també ho faré. A veure com en surt, perquè això no ho he fet mai. Així que vinga, som-hi. Oi que estem d'acord que el que estem fent no ho havíem fet mai? Estem d'acord amb això. Oi que estem d'acord que ni tan sols havíem previst que nosaltres generacionalment ens pertocaria de fer-ho? Nosaltres no, però nosaltres sí. Perquè jo he reconegut, no he fet trampes, jo he reconegut, independentistes de tota la vida, nosaltres, la part que ens toca de l'independentisme, que l'independentisme va molt més enllà que Esquerra Republicana, sortosament, nosaltres no havíem previst que ens tocaria viure-ho ni fer-ho. Havíem previst que ens tocaria construir l'estat federal espanyol per accedir després a la independència. Vol dir que no tenim referents. Espera. Això vosaltres potser no, que ho teníeu clar. Que generacionalment us tocava, però nosaltres ho teníem claríssim que generacionalment ens toca fer-ho. I és que no només ho veiem que generacionalment ho hem de fer, és que és possible que si no ho fem, cap altra generació pugui fer-ho. Si no havíeu previst fer-ho, per què collons ho dèieu, això? Què esteu fent? No ho entenc. Vosaltres parleu d'independència, no digueu federalisme, perquè si dieu federalisme jo em desmarco ja directament. Clar, és que dir Estat federal espanyol per accedir a la independència. Però, a veure, és que no heu vist vosaltres la història d'Espanya? És que no sabeu la història d'Espanya, com ha funcionat això? De quin estat federal esteu parlant? De quin estat federal espanyol esteu parlant? Tu veieu que... És que el Maragall se'l van carregar perquè va parlar de federalisme. No veieu que no volen sentir parlar de federalismes? Ni el rei, ni els militars, ni ningú. Què us penseu? Que us faran un estat federal? A més, m'agradaria saber en què ens beneficiarà a nosaltres, els catalans, ser un estat federal espanyol. M'agradaria que em diguéssiu en què ens beneficia. Perquè, nois, vosaltres sou d'esquerres, majoria. En què ens canvien les normes de joc, les lleis, la Constitució, si és la mateixa, si seria la mateixa que ara que tenim ara. Llavors, en què collons ens beneficia als catalans ser un estat federal espanyol? M'agradaria que m'ho diguéssiu. Seguim. No tenim cap patró, on puguem veure, comparar-nos si ho estem fent bé o ho estem fent malament. Voler ser un estat independent és fer-ho malament? Desobeir una legalitat espanyola i avantposar la legitimitat catalana és fer-ho malament? Clar, si per vosaltres és fer-ho malament, clar, s'entenen ara les declaracions dels presos, perquè clar, si vosaltres creieu que no ho estàveu fent bé, res més a dir, no? Res més a dir. Bé, anem al segon vídeo. Bé, és feina del govern de Catalunya. Sí, és feina vostra. Era feina vostra, vaja. Ara només és feina nostra. Nosaltres us vam cedir el testimoni. I fer-ho bé. I no acovardir-nos. Vol dir que el president Puigdemont... Un moment. Ens estan dient que fer-ho bé és no acovardir-se? Doncs ho vau fer molt malament. Tots ho vau fer molt malament. Perquè, nois, el que vau fer és acovardir-vos. Perquè uns us vau entregar voluntàriament a la justícia espanyola. Els altres tenien por de la reacció de l'Estat. I uns altres van fugir. Llavors, si fer-ho bé és no acovardir-se, ho vau fer molt malament. Tots, molt malament. Seguim. Vol dir que el president Puigdemont i el vicepresident Junqueras i tot el govern ara han d'estar a l'alçada del moment històric. Intel·ligència i coratge. Doncs no van estar a l'alçada.
I ni intel·ligència ni coratge, no va estar a l'alçada, ni van fer intel·ligència ni van aplicar el coratge. Perdoneu, però és que... Bueno, va, tercer vídeo. Ara bé, la gent ha de tenir la percepció que això va de debò. Percepció només? Perquè si aconseguim fer arrelar la idea, el convenciment que això va de debò, que ens hi juguem els quartos de debò, que si surt sí ho farem... Un moment. És a dir, hem de fer creure a la gent que això va de debò, però vosaltres no us ho creieu que anava de debò? És això el que ens està dient? Perquè als fets em remeto. Clar, com ho està dient és com dir, hem de fer creure a la gent que va de debò. Bueno, és que anàvem de debò, no? Clar, vosaltres potser no, perquè clar, com que no vau publicar el DOC, la Declaració d'Independència, es va quedar amb una cosa simbòlica, no amb una cosa jurídica. Però clar, és que no només ens juguem els quartos, ens juguem molt més, ens juguem la nostra existència com a catalans, que això no ho veieu, això no ho esteu veient. I clar, fa gràcia, parleu de quartos, ja sé que a vosaltres us agraden molt els quartos, ja ho sé que us agraden molt els quartos, però és que això va molt més enllà, nois, això va molt més enllà, ens juguem molt més. Seguim. Que si surt sí ho farem, i si surt no, respectarem el no, si això va de debò, les persones s'ho pensaran. Doncs, les persones s'ho rumiaran. El què s'ho rumiaran? Un moment. Doncs, nois, segons el que diu, no vau respectar el sí. Diu, si surt que no, respectarem el no. Doncs perdoneu, però no, és que el que no vau respectar és el sí. I que, veient la cara que teníeu quan vau sortir a donar els resultats, doncs s'entén que per vosaltres era un no. La cara era com si haguéssim perdut, quan havíem guanyat, i clarament. I no només el referèndum, a una repressió bestial havíem guanyat. Havíem plantat cara a tot un estat espanyol ferotge. Un estat espanyol que, clar, ara diuen, les ordres no se sap qui les va donar, collons, si no se sap. Mireu el discurs del 3 d'octubre i veureu clarament qui va donar les ordres de pallissar-nos. És que és molt clar, el de la por ellos. Més evident. El que no us creieu que això anava de debò, éreu vosaltres. Nosaltres sí que ens ho creiem. Clar que ens ho creiem. És que ningú es juga a la seva pell si no creu que va de debò. És que seria d'imbècils jugar-se la pell si creus que això no va de debò. En fi, anem al quart vídeo. De fet, si entrem, potser passarà, si entrem en escenaris d'insubmissió, de desobediència, quan l'heu fet? És evident que no tothom respondrà igual. No, i tant que no. És evident que hi ha centenars de milers de persones que ho tenim més clar que no pas altres. Sí, més clar. Però justament perquè ho tenim més clar, també és cert que som més exigents i som més conscients de la necessitat ara d'aprofitar aquesta conjuntura. Tenim una conjuntura que ens és molt favorable. Però si no va aprofitar res? I no la podem desaprofitar. Però si no... A veure, per favor. Doncs la vau desaprofitar. I és que continueu desaprofitant-la, perquè teniu 74 diputats al Parlament independentistes i 52%. I no us sabeu posar d'acord? Realment és increïble. És que per nosaltres és increïble. Bé, com heu vist, tot el que diu és tot el que no han fet. I no només Esquerra. Això va per tots. Absolutament per tots. Però bueno, a mi m'agradaria plantejar-ho solucions, perquè el que vau fer ja està fet i ara el que hem de fer és mirar cap endavant. No sé quines propostes o quines exigències heu plantejat entre Junts per Cat, Esquerra, CUP, no ho sé, és igual. Però us parlaré de com ho veig jo. Jo parteixo la base i entenc que l'objectiu que tots plegats voleu és arribar a la independència com més aviat millor. Perquè si no és aquest ja podem plegar. I el qui no vulgui la independència, que no enredi més a la gent, que no enredi més. Si partim de que l'objectiu comú és arribar a la independència, entenc que el que fa que no us poseu d'acord és o les conselleries o la manera d'aconseguir-ho. Que aquí potser són cada partit el seu plantejament, la seva visió particular de com arribar a la independència. Què us proposo jo? El que us proposo és doncs els principis del Xirinacs, el principi de la demòtica, justament. Que el principi de la demòtica està pensat per l'enemic
Però clar, a vegades també, doncs, com que vosaltres us tireu els trastos tots pel cap, doncs per l'adversari també podria funcionar. I el primer principi de Xirinacs sobre la demòtica és el principi de cooperació. El principi de cooperació. I per començar amb el principi de cooperació, ens hem de posar a la pell de l'altre. Clar, Esquerra vol una taula de diàleg. Perfecte, vol una taula de diàleg. Particularment, jo crec que és una pèrdua de temps, i JxCat i CUP també segur que ho pensen, que és una pèrdua absoluta de temps. Però, com que això és el que vol Esquerra, doncs hem de respectar el que pensa Esquerra. I per tant, el que crec que se li ha de dir és, molt bé, Esquerra, tu vols una taula de diàleg. Quant de temps necessites per aquesta taula de diàleg? Posa'm uns terminis, posa'm uns temps. Què vols, 2 mesos? 4 mesos? 6 mesos? Un any? Clar, si em dius el temps que calgui fins que Espanya em digui que sí, llavors surt al faristol i digues que no vols independència, que tu dius que ets independentista però que no la vols, perquè, clar, esperar que l'altre vulgui, això és perdre el temps. Ara bé, pensem que ens diu 6 mesos. Doncs els altres partits es posen a la pell d'Esquerra, diu, molt bé, si tu creus que hi ha possibilitats d'un diàleg, et farem costat. Et farem costat durant tot aquest temps, 6 mesos, ni un dia més. Però clar, un cop exhaurit el temps, un cop s'exhaureixi aquest temps, tu abandonaràs el diàleg. I pararàs del diàleg. I vindràs el que nosaltres creiem, que és les segones propostes de l'altre partit que digui les propostes. I així anirem fent, així s'ha d'anar fent, fins a acabar tots els terminis. Però clar, en els 6 mesos, tots els partits haurien d'estar al govern, perquè aquí no val uns fora i uns altres dins, no, tots juguen al mateix equip i tots han de jugar, i si guanyen, guanyen tots, i si perden, perden tots. Això és principal. Doncs, clar, durant tot aquest temps, tots els partits independentistes han de recolzar aquesta opció i han de fer costat a la proposta, que és absurda. Sí, ja ho sabem, 6 mesos, és una absurditat, perquè Espanya no voldrà mai diàleg. Però si Esquerra s'aferra i creu que sí, i com que la meva prioritat és arribar a la independència, i ho hem de fer tots junts, plegats, doncs escolteu, s'acorda i es diu, molt bé, però quan acabi això, s'ha acabat el diàleg. Ja està. Però, ara bé, us poso un exemple més concret. Imaginem que acordem 6 mesos d'espera del diàleg. Clar, també cal tenir establerts escenaris B. És a dir, si durant aquests 6 mesos, per exemple, escoltem soroll de sables, automàticament declarem independència. Puigdemont des de l'exili declara que l'estat català com un subjecte polític i l'excusa és molt clara. La deriva que té l'estat espanyol cap a l'ultradreta posa en perill a tota Europa. Això és claríssim. I Junqueras, des de la presó, també diu que és hostatge de l'estat espanyol i que Espanya el reté en compte de la seva voluntat. Recordem que davant una declaració d'independència tots els presos passarien a ser hostatges, ja que estarien capturats per un altre país. Les condicions canvien automàticament. Per tant, cal tenir escenaris pactats i acordats entre tots. Entre tots. El que és més important, el que és bàsic, és que els objectius es vagin complint i que la ciutadania també n'ha d'estar informada d'aquests temps. Enteneu? No crec que la gent desconfiï o s'emprenyi si no compliu els terminis que us heu anat marcant amb exactitud. La gent, si s'emprenya i desconfia de vosaltres, és perquè veu que no avanceu i que no feu passes cap a la independència. No hi ha un full de ruta establert, no hi ha un temps marcat. Enteneu? És aquest el problema. Aquest és el problema. I aquests terminis cal anar complint-los. I tots a una, fent pinya, sempre. I si no es compleixen, passes a l'altre. I així anar passant. És com, amb informàtica, una jerarquia d'instruccions ha d'estar tot programat, perquè quan les coses no estan programades és quan una instrucció pot entrar en un bucle infinit. I un bucle infinit deriva un error de pantalla, un pantallasso blau. Enteneu? Ha d'estar tot programat. És que és com quan planifiques un projecte. No pots dir, bueno, com vull... No, home, no, això és una pamema. Ha d'estar tot programat. I el que és bàsic i fonamental, és la confiança mútua. Ja sé que és molt difícil, perquè molts us heu traït i us heu fotut punyalades, però si penseu que l'altre, quan pugui, us la fotrà, us fotrà una punyalada trapera, no farem res. No farem res. Heu de
fer aquest esforç, confiem entre vosaltres, fer una pinya entre tots, sense fissures, sobretot sense fissures. Si només feu que desconfiar i atacar-vos, no farem res, no aconseguirem mai la independència. Aparqueu el passat, perquè teniu la possibilitat de crear un nou estat entre tots. Això no és un joc polític, és que és una cosa molt important. Teniu 74 diputats a favor. Clar, el Tardà ho deia, heu d'aprofitar això, Les cadires i els diners, sí, us poden fer feliços durant una part de la vostra vida, però ser les persones que vau aconseguir la independència, hòstia, això és una cosa que serà recordat eternament, és que és el més gran que pots fer a la teva vida. Mireu, jo sóc de Primàries Catalunya i del descontent aquest de la gent, Primàries ara podrien treure profit. Perquè, clar, diem, doncs mira, anem a unes noves eleccions i ja està. Perquè per molts érem una segona opció. Però és que no vull més eleccions. No vull noves eleccions. Seria per mi un gran fracàs, us ho dic de veritat, seria un gran fracàs. Ara, si en unes noves eleccions Primàries tingués 68 diputats o poguéssim tenir 68 diputats, perquè la mateixa nit féssim efectiva la DUI, hòstia, anem cap a eleccions. Però és que això no passarà. I si traguéssim algun diputat, què hem d'estar allà? Fent el bulto? Una altra boca més per alimentar? No, nois, no. Anar a noves eleccions no pot ser. I a més, molta gent indepe, ja desencantada i decepcionada, pot ser que no vagi a votar. Amb el que PSOE i Vox, que sempre són fidels, poden aconseguir molt bons resultats. Clar, els partits independentistes faran el favor a aquests altres partits, que suposaria potser la fi de la independència. No, home, no, és que heu d'acabar pactant. És que és claríssim. I si no us poseu d'acord, busqueu gent que encara no està contaminada de la política, teniu gent als vostres partits que no ha tocat mai política, que tingui clar que el més important i el prioritari és la independència. Si perdeu aquesta oportunitat, llavors potser sí que haurem de malpensar i creure que en realitat és que el que voleu és matar l'independentisme, perquè si no, no es podria entendre. Potser vosaltres viviu bé i podeu tornar a convocar eleccions i podeu estar el temps que vulgueu. I que clar, eleccions que pagarem nosaltres, els catalans, no? Però si us queda humanitat, si realment la vostra prioritat és la gent, el que dieu, ens urgeix a caminar decididament cap a la independència. El Covid és molt dolent, i ha estat molt dolent i continua sent molt dolent pel petit comerç, pels empresaris, pels treballadors, però és que el post-Covid encara serà molt pitjor. Les ajudes, a més, ja ho veurem, aniran els de sempre. I veurem desgràcies familiars, pujaran els impostos i imposaran de nous. No podem perdre ni un minut més. Penseu en la gent que esteu dient que sempre defenseu. Escolteu, si el problema és la repressió, o les cadires, no sé, que no us poseu d'acord amb les conselleries, us ho poso molt fàcil. Busqueu un funcionari disposat a publicar el doc la declaració efectiva, que avantposi la independència a tot, absolutament a tot, i un cop publicat, dissoleu el Parlament i que la gent defensi la República Catalana. No us heu de comprometre ni mullar per res. Ja ho farem nosaltres al carrer, la independència, ja la farem. I si no som prous, vol dir que no estem preparats per ser un estat català. Així de clar. Feu les coses bé. Les úniques votacions que hauríem d'estar fent ara, en aquests moments, són les de la Constitució catalana. Aneu de debò d'una vegada. I si aneu de debò, la gent respondrà. Moltes gràcies.